L'Ateneu Bar de Banyoles reobrirà les seves portes el proper dilluns 10 de setembre. La programació cultural de l'equipament torna el dijous dia 13 i, per tant, no era massa difícil endevinar que la reobertura hauria de produir-se la setmana vinent. L'Ateneu Centre Municipal d'Estudis Musicals i l'Ajuntament de Banyoles ho han confirmat oficialment amb una nota de premsa sobre la nova programació. D'aquesta manera, l'Ateneu Bar posarà fi a gairebé un any sense activitat després que la renúncia de l'empresa subcontractada per dur-ne la gestió obligués a tancar l'establiment l'octubre de l'any passat. Durant tot aquest temps s'ha hagut de buscar un nou subarrendatari i s'ha aprofitat per dur-hi a terme diverses obres de millora que es podran veure a partir de dilluns. En quant a la programació cultural de l'Ateneu Bar, aquesta començarà dijous amb un concert especial de la Folie a la terrassa del bar. I és que la música continuarà sent l'eix vertebrador d'una programació que inclou propostes solvents, moltes de les quals amb vinculacions al Pla de l'Estany. Així, l'11 d'octubre, la cantant i pianista Glòria Garcés presentarà el seu segon disc Nu, i el 15 de novembre hi actuarà Sirabú, format per la trombonista i cantant Rita Payés i el pianista Toni Sagí. Una setmana després, el 22 de novembre, serà el torn d'Aquos Duo, integrat per les violoncel·listes Anna Canner i Maria de Palol, i tancarà la programació al concert de combos de l'Escola Municipal de Música de Banyoles el 20 de desembre. A més, cada últim dijous de mes s'hi farà el cicle de poesia Vers al bar, i cada primer dijous de mes hi haurà les habituals projeccions del documental del mes.